Vale, mireu, aquí tenim... Bueno, he fet el dibuix de... com el plànol, no?, de la casa meva, o la meva casa. Vosaltres podeu fer un dibuix com aquest, o com us he dit abans, si voleu pues, posar, per exemple, no?, les diferents parts, i ja està, i posar les 5 coses que podeu trobar a cada part. Però a mi em sembla que això és una mica més creatiu, treballeu una miqueta més, però bueno, així també esteu més entretinguts, vale? Doncs vinga, us ensenyo així més de prop, perquè veieu, quan he posat l'entrada, no?, al passadís, hi ha un rebedor, i he apuntat com a exemples, per exemple, aquí hi ha la porta, el penjador, un sabater, un mirall, un clauer, vale? Això al rebedor, vale? Llavors, passem a la cuina, i a la cuina pues, he posat que podria haver-hi un forn, un microones, una nevera, l'encimera i els rentaplats, vale? Bueno, cadascú que apunti 5 coses que li vinguin al cap, vale? Llavors jo he fet només d'aquests dos perquè vull que vosaltres també penseu, si no ja seria dir-vos massa. I bueno, després pues, hi hauria el menjador, i al menjador pues, ara hauria de continuar, no?, posant les 5 coses que podem trobar a un menjador. Si teniu saleta també, doncs també poseu a la saleta. Jo he posat un balcó, perquè és el que tinc, però vosaltres teniu terrassa o el que sigui. I llavors al dormitori 1, doncs les coses que hi hagin a un dormitori. Com que de dormitoris hi ha més d'un normalment, doncs podeu posar coses diferents o podeu coincidir en algunes coses, no passa res, ¿vale? Intenteu que no, però si s'acaba la imaginació, doncs, bueno, doncs no passa res. Vale? Al bany el mateix, també hi ha 2 banys. En el meu cas, doncs, bueno, 5 coses intentem diferents, però si no, doncs, podeu repetir. Jo tinc un safareig, també posaríem 5 coses del safareig, i així, no? En aquest passadís, per exemple, jo no tinc res, doncs, bueno, si vosaltres teniu coses, doncs també podeu posar-hi, ¿vale? Doncs aquesta seria la primera activitat que hem explicat al primer vídeo, però, bueno, ja aquí feta, no? Però cadascú, ho torno a dir, cadascú pues, a la seva imaginació, ¿vale? Si sou més creatius, doncs millor. Si voleu fer dibuixets, també podeu, saps? Vull dir, si jo què sé, al menjador voleu fer el dibuixet d'una taula o de les coses que poseu, en lloc de paraules també estaria molt bé, ¿vale? I això m'agradaria que li feu una foto, si podeu me l'envieu, ¿vale? Doncs vinga, passem a l'activitat següent, que era la dels ingredients de la tarta. Us en recordeu? Doncs, bueno, jo he escollit la tarta de formatge perquè m'agrada molt i, bueno, pues, els ingredients els he classificat d'un costat per fer la base, no? Perquè aquesta tarta que faig porta una base de galetes, i els ingredients que hi ha per fer aquesta base, que es fa per separat, però bueno, només direm els ingredients en aquest cas, són 200 grams de galeta Maria, tipus Maria, i 125 grams de mantequilla salada. Vale? Després, per al farciment, doncs són 600 grams de formatge de tipus crema, com el Philadelphia, per exemple, però no ha de ser, pot ser una altra marca blanca o el que sigui, 400 grams de nata per muntar, vale? 6 ous, 200 grams de sucre de canya, 4 grams de sal, jo li posaria una miqueta menys, només, o sigui, agafar una miqueta amb la mà i posar-li. I després un altre tipus de formatge, 50 o 60 grams, aquest formatge jo no l'he aconseguit. Posa els ingredients aquest. Però si no, jo he fet servir d'un altre tipus així, de tipus Philadelphia, però potser amb un altre gust, o que sigui així formatge del tou. Sabeu? No formatge sec, sinó de suau i cremós. I doncs aquí estaria tots els ingredients,
de la tarta de formatge. Vale? Com veieu, jo he fet, bueno, sí, per fer una miqueta més, no sé, donar-li una miqueta de vida, no? He fet els dibuixets, bueno, això és vosaltres mateixos. A mi el que m'interessa és que sense consultar ni res, vosaltres mentalment feu un esforç per fer per escriure els ingredients que porta la vostra tarta. Vale? Doncs aquesta seria la següent activitat. Ara passem a les altres dues. Les tinc aquí al darrere. Una d'elles, la primera, bueno, com que són molt semblants, les diré totes seguides. Una d'elles era posar el títol de les nostres cançons preferides. Vale? Bueno, jo he posat aquestes dues, però tinc moltes més. Més bé, jo penso que tinc grups, no? Perquè d'estils de música m'agrada gairebé tot. I penso que cada cançó té un moment, no? Un moment especial a la meva vida. I, bueno, per això vosaltres, no? Si voleu també explicar què significa aquella cançó per vosaltres, per què és especial i per què doncs, també ho podeu fer. M'agradaria molt compartir-ho, ¿vale? I després, doncs, les pel·lícules que més us hagin agradat a la vostra vida. Vale? Jo he posat aquestes, bueno, perquè aquestes han marcat les diferents... Bueno, són algunes de les que han marcat les diferents etapes de la meva vida i quan les vaig veure doncs van, no? Sí, com va haver-hi un abans i un després. Vale? Són importants per mi. També la veig Chocolate. La d'Essència de Mujer la vaig veure quan era molt joveneta. La vida es veia una mica més endavant, però em va agradar moltíssim i em va fer reflexionar molt. I la de Chocolate, doncs també la vaig veure l'any passat, però em va encantar. I bueno, hi ha moltes més, Vosaltres mateixos, sigueu creatius i també podeu explicar l'argument, o si hi ha alguna cançó de la pel·lícula que us en recordeu, posar-la, o voleu compartir imatges, no sé, hi ha gent que li agrada molt el cinema, doncs pot aquí ser molt creatiu, compartir moltes coses amb els altres. Vale? Si poseu cosetes interessants, les publicaré també durant els dies següents. Tot el que vagi recopilant ho publicaré, si en doneu el permís, clar, al canal del YouTube. Vale? Llavors faré una recopilació de totes les cosetes que tingui, les fotos, el material que m'heu donat i ho compartiré. Doncs vinga, aquestes serien les activitats per fer i ara només em queda amb un altre vídeo explicar el joc del dominó, que és ja més de memòria matemàtica, de càlcul. Vale? Doncs vinga, anem.